connexió, diguéssim, amb els pastorets en si i amb la interpretació en general. Però m'agradaria que a l'estona que estiguem aquí tots plegats, que això sigui una conversa a totes bandes, és a dir, que quan us vingui de gust intervenir o ho dieu directament o demaneu tant que jo us la donaré, vull dir que tots plegats tindrem una conversa fluida i que qualsevol dubte, qualsevol intervenció, qualsevol aportació que vulgueu fer o que jo pugui explicar la fem sobre la marxa, que no ens ho plantegem com que jo us foto la xapa i després al final pregunteu, vull dir que ja em podeu interrompre en qualsevol moment. D'acord, pastorets. També celebro que hi hagi gent de totes les generacions, d'alguna manera. Justament els pastorets és una cosa transversal a nivell de generacions. Vull dir que està bé que des dels més joves fins als més grans ens anem passant d'alguna manera aquest llegat a tots els aspectes. Tot bé per allà dalt? Aviam, jo vaig començar fent els pastorets a Vilanova i la Geltrú de la mà de Josep Maria Porta quan tenia 12 anys. No va ser, com passa amb molts actors, que el primer que han fet de teatre dintre del món del teatre amateur o el que sigui són els pastorets. Aquest no va ser el meu cas. Jo vaig entrar a fer una funció que es deia Perduts a Yonkers amb el grup de teatre de l'Escotilló que dirigia en aquells moments el Josep Maria Porta, que alguns potser coneixereu. I després d'aquella funció em van col·locar a fer els pastorets i el Josep Maria Porta es va inventar una cosa perquè fèiem els pastorets de Folch i Torres en aquell moment i jo no hi tenia paper perquè a més com que els personatges, primer que no hi havia gaires papers de nens de 12 anys però com que ja estaven els personatges donats de l'any anterior, aquestes coses que passen doncs no hi tenia cabuda i el Porta, el Josep Maria es va inventar que em va donar un monòleg molt llarg del personatge que es deia Abderó, que és un personatge que surt a l'estel de Natzaret. I em va col·locar allà al mig, ho va fotre en una escena del Folch i Torres, o sigui, es va passar tota la dramatúrgia real pel forro, diguéssim, i jo arribava i fotia aquella xapa, que era la meva única intervenció, però era una cosa llarguíssima, que si me'n recordo del tot, potser al final us la diré perquè el cotxe venia repassant i me'n recordo de moltes coses. Només ho vaig fer 2 anys, això, però després ja em vaig fer com una mica més gran i allò ja no tocava. Vaig passar a fer d'avarícia, vaig fer, no me'n recordo com, no sé si el Joanoi o l'Anam o un d'aquests durant una època, i vaig aterrar, diguéssim, a fer el Lluquet des dels 16 anys fins als 36, 20 anys. I ja vaig decidir jubilar-me fa 2 anys perquè ja em semblava que tenia massa morro, diguéssim, d'aguantar allò amb mis avalons de 20 i això ja no pot ser, això ho hauríem d'anar arreglant. Diguem mal perquè hi ha Lluquets que tenen 50 anys. Com tu. Però, clar, arriba un moment i no et cau la cara de vergonya, una mica, de tant en tant, diu no. No, te vaig a dir que quan estava una xiqueta de 16 anys i me va dir, maquilla la ve perquè pareixi més gran. Doncs aneu amb cuidado perquè ara no és època ja de fer segons quines coses, o sigui, ojo. Però sí, clar, arriba un punt que dius, hòstia, el que passa que clar, jo ho vaig anar combinant, ho he anat combinant sempre, de cop i volta he pogut, perquè a Vilanova es doblen els personatges, o sigui, no són tots els dies, però clar, el raro és que molt poques vegades m'ha coincidit fent funció de la feina normal, per entendre'ns. Em va passar quan fèiem pel davant i pel darrere, que sí que va caure tots els festius nadalencs i tal, i llavors aquell any no vaig poder fer els pastorets, però va ser l'únic any que vaig fallar d'aquests 20 de Lluquet, com si diguéssim. I sempre coincidia que hi havia alguns dies que el podia fer, per tant, me n'anava allà i els feia, venia de Madrid rodant no sé què de Madrid i agafava un AVE, anava a fer els pastorets i després tornava, mandangues així. Per què? Més enllà de la funció en si o d'aquesta funció, els pastorets, més enllà de voler fer teatre i prou, hi ha aquesta cosa de la tradició, del que t'implica tu, que des de petit has estat allà, aquelles festes, anant-te'n del dinar de Nadal ràpid cap allà i de Sant Esteve ràpid cap allà i perdent de vista la família una mica, que a vegades també va bé, per anar-te'n amb l'altra família, que eren els pastorets. Llavors, els pastorets tenen aquest ingredient de tradició que jo crec que és necessari, que va intrínsec amb l'aventura, amb el projecte en si, i penso que és el maco també
d'aquesta funció, almenys per mi, hi haurà qui cregui que no, però jo crec que sí. Dit això, em vaig quedar tots aquests anys fent això, fins aquest any, que ja va ser just l'any abans de la pandèmia, jo juraria que jo estava de gira fent una funció, ara abans ho ha dit aquí el company, la funció aquesta que estic fent, que es diu l'Oreneta, prèviament jo l'havia fet per Espanya amb la Carmen Maura i es deia la Golondrina, era el mateix. I ara la fem amb la Vilassau, després ja us fotré la xapa perquè ens vingueu a veure abans d'anar-nos-en, però els últims d'aquests pastorets em va pillar de gira per Espanya, me'n recordo que vaig estar 2 setmanes a Bilbao i que eren les prefestives i llavors els dies de festius de Nadal ja vaig arribar a Vilanova i vaig poder-los fer i acomiadar-me, diguéssim, del Lluquet. I espero en algun moment fer, jo què sé, el Jeremies o el Satanàs o alguna altra cosa que pugui. Satanàs no soc gaire alt, però ja ens apanyarem, diguem-ne. Per què us explico tot això? Perquè sapiguem una mica quina és la meva vinculació o relació amb el món estrictament pastoril, com si diguéssim. Què passa? Què té de curiós, almenys per mi, dintre d'aquesta línia que us deia de la tradició, el món de la interpretació vinculada als pastorets? M'imagino que tots els que esteu aquí feu els pastorets, aquest és i tots, no sé si tots feu d'actors o d'actrius en els pastorets o feu altres coses també, a part d'actuar-hi. Podeu respondre. Ara dirigir. Tu dirigir, per exemple? Òbviament, per l'edat. Bueno, per l'edat, podries fer... Deixa't estar d'edats. Mira aquell. Ja els homes sí. Sí, els homes sí, home, no fotis, no. No, però vull dir que ara tiro més la direcció. Ara estàs fent direcció. Bueno, ell dirigeix també. També. Dirigeixo i interpreto el rovelló. Vale. Les dues coses a la vegada, ets valent també. Collons. Jo no Aquí, que no vol, és directora i és un àngel. Directora i un àngel. No, àngels. Nosaltres ho fem doblat, tots els àngels doblats. Ah, va, molt bé, molt bé. Per mi són 3, el Miguel, el Gravier i l'Àngel de l'Anunciació. Sí. Són 3, per tant jo tinc que dir 3 vestuaris, 3... L'Anunciació no la deus fer tu, no, però? Sí, tot. Ah, sí, també? Sí, és que... Mare de Déu. A males d'Isis... Els hem d'anar a veure. Quins són els vostres? d'Amposta. Salut d'Amposta. Molt bé. Jo soc Marta. Molt bé. Bueno, doncs hi ha una cosa que a mi vull pensar que segueix passant, ara m'ho direu vosaltres, i que crec que és clau en entendre la interpretació d'aquesta obra en concret, i després també podem parlar d'interpretació en general. Jo penso que els pastorets tenen una cosa que és el llegat, és això que dèiem de la tradició, i que crec que és bo que així sigui. Això no vol dir que... Jo tinc molt clar quin és el meu referent de Lluquet abans d'haver-lo agafat jo, diguéssim, d'haver-li agafat el relleu. I això, òbviament, no vol dir que l'hagi d'interpretar exactament igual com l'interpretava el meu anterior. Que, de fet, no és el meu anterior, és un per sobre, és el que jo veia quan era petit, quan feia aquests papers de l'Anteró i tot això, quan tenia 12 anys, que era el Lluís Oliver, que a més és un actor que després va passar a formar part de la companyia dels Joglars. I sí que és interessant no partir de zero, o sigui, en la interpretació, ja entro, o sigui, no partir de zero vull dir tenir referents. Ens passa una cosa, ara passa una cosa en general, i amb els joves moltíssim, que és que no hi ha voluntat de tenir referents, o sigui, és un tema greu. Vull dir, jo ara mateix hi ha actors que estudien a l'Institut del Teatre que els dic, estic fent una funció amb la Emma Vilarassau i no saben qui és Emma Vilarassau. I això passa. És molt greu. Llavors ja no els hi preguntis per la Montserrat Carulla, perquè llavors ja els hi peta el cap, saps què vull dir? Però clar, que no sàpigues qui és l'Emma Vilarassau i vulguis dedicar a ser actor professional a Catalunya, que és una senyora que està en actiu 100% fent 3 funcions per temporada, és greu. Però això està passant. Hi ha com una mena de voluntat, no sé per què, no sé a quina teoria atribuir-li, per què no hi ha aquesta voluntat de ser un part més de la història de l'ofici al que tu et vols dedicar. Com en els oficis hi ha uns mestres, alguns que es van inventar algunes coses que gairebé mai els hem conegut, i mestres que han anat heredant les seves maneres de fer i que han anat transportant aquestes maneres de fer als nous que s'hi volen dedicar, en qualsevol ofici, en el nostre també.
Llavors aquesta cosa com de voler partir sempre de zero per començar-ho de nou, primera que és bastant de supèrbia, mai millor dit, perquè dius, home, pensar-te que començaràs tu de nou com si no hagués existit res abans, ho tens fotut, perquè són uns quants anys d'història. Però sobretot és que és absurd perquè t'estàs perdent una quantitat de coses interessantíssimes que s'han fet abans que tu existissis. I el seu seria haver xupat de tot allò, no? I després ja convertir-ho a la teva manera com tu vulguis, però haver mamat d'allà. Digues. Sí, tant. I per posar un parèntesi, un aclariment, no només en el món de la interpretació, també m'he trobat amb molts actors joves que no coneixen actors i actrius grans en actiu, però amb altres professions també. Ah, no, totalment. Amb altres professions. Amb qualsevol ofici. Amb altres oficis també no hi ha la voluntat d'aprendre de la gent més gran, en absolut. Bueno, perquè ja també en general jo crec que està... I és culpa dels pares, jo m'hi fico com a pare, ja de la nostra feina és educar-los d'aquesta manera perquè coneguin els seus referents o coneguin una miqueta la història passada, no? Perquè si no, no sabem d'on venim, com aquell que diu. Clar, a veure, això ja és un meló fort perquè té a veure també amb com ens estem acostumant a conviure amb les persones de les altres generacions. En el cas directe de la interpretació dels Pastorets, jo soc completament defensor que hi hagi coses que es mantinguin. O sigui, que jo faci certes coses pensant en que s'assemblin a com les feia el Lluís Oliver i que després hi hagi gent que, clar, hi ha els Lluquets nous, que facin coses i que et diguin és que jo vull que allò s'assembli a com ho feies tu, crec que és bo en aquest cas. Perquè la funció dels Pastorets té un vincle directe amb lo tradicional, com podrien ser els balls populars o com podrien ser determinades activitats de les festes majors, del que té a veure amb la nostra cultura i que té a veure, a més, amb la cultura municipal, també. O sigui, amb com es fan les coses, ja no només a Catalunya, sinó en cada municipi de Catalunya. Particularment, o sigui, com els d'Amposta teniu la vostra manera de tal, com els de Vilanova tindrem la nostra, i que les coses vagin perdurant en aquest sentit, és lo maco, és una de les coses maques d'aquesta història, d'aquest projecte que durant anys i anys la gent volem seguir tirant endavant per amor a l'arte, vull dir. I això és una cosa que crec que és bàsica que ens la fiquem al cap. Si algú no hi està d'acord, pot protestar, i jo l'intentaré convèncer tot el rato que em queda. Però sí, podeu protestar. Perquè després, insisteixo, això no vol dir que llavors jo hagi de fer una còpia, calcar com ho feien els meus anteriors. No, vol dir que, a mesura que passen els anys, evidentment, doncs cadascú intenta trobar la seva credibilitat com a intèrpret per donar-li la major credibilitat a aquelles escenes i que la gent ens ho creguem, no? O sigui, que allò sigui el màxim veraç possible perquè el públic estigui atent al que pugui passar, que al final és això. Vull dir, després ho hem de fer el millor possible. Però està bé mantenir aquesta cosa d'intentar seguir la teva pròpia tradició. Què passa amb les adaptacions, amb les modernitats que hi vulguem afegir, que jo en pràcticament totes ja estic d'acord. De fet, a Vilanova sempre hi ha moltes coses, els Pastorets les vinculem molt també a l'actualitat, hi ha els coplets, que aleshores són coses reals que estan passant, vull dir, hi ha moltes coses que s'adapten, no? I cada poble ho farà a la seva manera. I, òbviament, la manera d'expressar-nos, la manera de... No parlem igual avui en dia, de fet parlem molt pitjor avui en dia que fa 30 anys enrere, però vull dir que les coses canvien, això és evident i no podem posar-hi traves a com ens desenvolupem. Però sí que hi ha tipus d'espectacle que crec que han de mantenir aquella cosa que d'alguna manera han tingut sempre. I aquest ho és. També és cert que el vers en si, la interpretació d'una obra en vers, et fica dintre d'un artifici que és molt diferent que treballar en un text en prosa i que treballar en un text contemporani, òbviament, perquè quan entres en una cosa d'època i en una cosa en vers, hi ha un artifici amb allò. No podem parlar d'una manera col·loquial, el vers no és col·loquial, el vers és una cosa completament inventada. És una idea que algú a casa seva ha tingut perquè les rimes hi siguin, perquè els compassos hi siguin, perquè les síl·labes quadrin. Vull dir, és entrar a una cosa que fuig del naturalisme.
quan diem, no, és que ha de quedar natural. No, no ha de quedar natural. Tu has de creure, però són coses diferents. El vers és de tot menys natural. De fet, és l'artefacte més important que puguis deixar anar per la boca. No sé si m'explico, amb això que vull dir. Totalment. Tot i així, a Vilanova, Déu-n'hi-do, les coletilles que hi claveu i aneu jugant, perdent la prosa o perdent el vers, no?, una mica. Bueno, perquè de Folch i Torres hi ha vers i hi ha prosa, també. Exacte. Vull dir que també barreja això. Però sí, clar, nosaltres fotem molt, a veure, moltes patranyes, i si veies els de la Unió, que a Vilanova durant molts anys vam estar competint els del Círculo Catòlic amb els de la Unió i tal, aquells directament eren una adaptació, però és lícit també, vull dir-te, tot és lícit, el que passa és que hem de saber-ho, o sigui, no podem pretendre sortir a fer els pastorets i actuar com si estiguéssim fent una sèrie de televisió i parlar com si estiguéssim fent una cosa col·loquial, o sigui, des d'aquí, des d'una cosa urbana, no, o sigui, t'has de col·locar en un lloc que és època d'entrada, època, per molt que de cop estiguis dient el que sigui, col·locant un localisme o una cosa moderna, estem fent època i per tant, també és meravellós aquells moments que vas veient Casios des de les platees, o sigui, fots a veure l'espectacle i us podeu treure totes aquestes merdes que porteu, els piercings, els no sé què, els tatuatges, o tapar-vos, clar, tot això ho hem d'evitar. Però també en la interpretació hi ha una cosa de ser conscient que has d'entrar en aquest artifici, o sigui, que t'has de col·locar en una cosa que fuig del dia a dia d'avui, del present d'avui. I això és una cosa que s'ha de tenir clar i que no vol dir que sigui antic i que ens haguem de fer... perquè és una altra tendència molt gran, de dir, hòstia, és que això ja si no és molt arcaic, ho hem de renovar, ho hem de canviar, i dius, sí, vale, podem renovar, podem canviar, però hem de fer l'obra. I l'obra està escrita quan està escrita i parla d'uns personatges que estan situats en un moment donat històric molt particular, o sigui, per molt que vulguem modernitzar-lo, que puguem fer-hi molts canvis i tal, la funció és aquella, no? Si no, doncs en fem una altra i no passa res, ja la trobarem. Però això a vegades és una cosa que també es perd i que la interpretació es perd molt i que amb experiències, jo no els he dirigit mai als pastorets, no tinc una gran inquietud, només he dirigit un espectacle a la meva vida, vull dir, no tinc una gran vocació de director, no tinc l'ambició d'això. Però sí que m'agrada treballar amb actors, que és la cosa amb la que sí que crec que puc ser útil d'alguna forma. I treballant els últims anys havíem fet molt treball de vers, jo també l'he estudiat, vull dir que l'he estudiat i he tingut la sort de poder-m'hi trobar professionalment treballant Shakespeare, treballant Schiller, treballant molts autors en vers que havies d'entrar en tota aquesta història que us estic explicant. I això sí que he intentat també d'alguna manera amb els companys comunicar-ho. I a vegades és molt complicat, perquè sembla que vulguis anar-te'n enrere, o sigui, sembla que els vulguis demanar que facin una cosa que sigui antiga, carca, i penses, hòstia, no, de fet és tot el contrari, perquè poder ser creïble dient el vers i que soni com que la gent t'escolti i s'ho cregui és el més modern que hi ha, perquè és molt complicat. És molt més fàcil parlant com estic jo parlant ara aquí amb vosaltres que ficar-me a fer allò i intentar que la penya es pensi que allò és veritat, no? Aleshores, és una lluita que si els que esteu dirigint i actuant, sisplau, porteu-la fins al final, perquè si no ho perdrem i molaria que no. Jo crec que no, perquè al final els catalans també som d'una manera que tenim moltes batalles obertes, però no les acabem de perdre mai del tot, malgrat ens costi. Però crec que d'això ens en podrem en sortir. No sé si m'estic divagant molt, se'm segueix bé amb el discurs que... Vale. Digues. Que, ell va ser a l'antic Lloquet i jo he sigut com el seu relleu regeneracional i sí que durant els assajos i tot això, ell com ho feia de Jatzé, i que sempre ens trobàvem amb... Hòstia, vas passar de Lloquet a Jatzé, vas passar? Sí. Va passar més o menys com tu, també. Jo ja puc fer de Jatzé, no? Cabron, vale. No, però... És una alternativa. Sí, no, però ell també ha estat 20 anys i llavors, ell ha passat això i sempre ja ho té com molt per la mà i durant els assajos i tot això, clar, jo era
paraules o parts del text i tot això que de text que és de vers o d'això que a mi em costaven i ell estava com molt a dintre. No, és que aquesta paraula no la pots canviar, és a dir, hi ha paraules que les pots canviar però n'hi ha que no, i quan és en vers és el vers, no? De fet, en general en tots els textos, sobretot si estan ben escrits, que són molts els que estan ben escrits, és millor no canviar res. Allò que fem dels actors i les actrius de no, perquè així m'ho apropo, no t'ho apropis, apropa-t'hi tu. No apropis allò a tu, apropa't tu a allò, perquè algú ho ha escrit d'aquesta manera. I aleshores ets tu que t'has d'adaptar a poder dir aquelles paraules. No, és que aquesta em surt més fàcil, és que ningú ha dit que fos fàcil això. Però és que són paraules que ni entenem. El sentit, exacte. Les noves generacions ja... La nova generació no entén la paraula, el motiu, el significat d'aquella paraula. Volem el tenim al cap de 20 anys ja ho saps. Va com Pau Fabra, va escriure un diccionari molt gros, que encara el tenim, i que l'hem d'anar a buscar sovint, si convé, vull dir-te. Però això també com a interpretació en general, pensar en facilitar-nos les coses no és un valor a tenir en compte. O sigui, fer teatre no té res de senzill. És molt complicat. És una feina que ha de ser divertida, però que a la vegada és dura. I ficar-te a la pell dels personatges, entrar en com parlen, en com l'autora o l'autor d'allò ha escrit aquella història i aquella manera de discursiva, de narrar, de parlar, de tal, no és senzill. O sigui, llavors, quan ens volem apropar i fer-nos un nostre, primera, estem fent que tots els personatges que interpretem s'assemblin, perquè a la que nosaltres ens facilitem les coses, el que fem és assemblar-nos més a nosaltres mateixos. No, és que jo ho diria així, ja, però ho diu aquest, que està escrit que ho diu en Lluquet. Jo no parlaré com en Lluquet al meu dia a dia normal, ho he de fer ara, no? O sigui, ets tu que t'has d'adaptar a allò, per molt que et costi. A vegades hi ha personatges... Jo vaig fer una vegada una funció que es deia Port Arthur, que segurament no la coneixereu perquè a més vam tenir només la mala sort de fer-la 15 dies al Festival del Gret, una cosa així, que la vam fer molt poc temps. I això era, perquè us feu una idea de l'exemple aquest, això era una funció que havia dirigit el Jordi Casanovas i que l'autor també era ell i que era un interrogatori de 2 policies a Austràlia a un tio, un interrogatori real, era la transcripció de l'interrogatori real, que havia sortit tot el document perquè el cas ja havien passat uns anys i llavors es fa públic l'interrogatori aquell, que estava tot gravat, i eren 2 policies que tenien a la presó preventiva a un tio acusat d'haver matat 35 persones en unes 5 hores, més o menys. El cas era real, o sigui que el tio havia aconseguit, havia fet això, un tarat. Un tarat, però que va liar-la molt parda. I en la transcripció d'això jo havia de fer aquest tio, el noi aquest que havia agafat aquestes armes i que l'any 96 es va carregar tota aquesta gent a Port Arthur, que és un petit lloc d'Austràlia turístic, com si anessis al port d'Aiguadols de Sitges, una cosa d'aquestes que entres, que hi ha una garita i entres i llavors hi ha tot els restaurants i no sé què, i gent per allà comprant o prenent alguna cosa, per arribar allà amb metralletes i amb escopetes. Va ser una cosa que va fer canviar la llei de les armes de tota Austràlia. El que després no va passar als Estats Units, diguéssim, aquests ho van fer allà al 96. I, clar, cau un personatge d'aquests a sobre, truquen, vols fer això? Dius, sí, però per on començo? O sigui, un tio que ha fet tot això, que era un noi que tenia problemes, addicte a la pornografia, que de petit havia maltractat animals, un personatge terrible, és una cosa horrorosa, i penses, ara per on collons començo jo a pensar en com és aquest bitxo, no? I eren per les paraules, o sigui, la transcripció aquella, que era el seu llenguatge real, hi havia moltes frases inacabades, el tio començava un discurs i de cop es quedava penjat. I clar, la transcriptora no hi havia res més escrit, o sigui, era la transcripció literal, per tant, si l'home callava, no hi havia paraules, no? I no sabies, i llavors seguia, els policies es quedaven mirant el pal. I seguia amb un altre argument, amb una altra cosa que no tenia res a veure, era brutal, brutal. I vaig agafar-me allò, però com un
un ferro roent, o sigui, de dir, no, només tinc això per començar a construir. Com és una persona que... I feia això, saps? I clar, et quedes així de dir, hòstia, què li passa? Què li passa? I a partir d'aquí anaves fent frases inconexes, paraules sense acabar, o sigui, de cop et trobaves 3 lletres escrites i eres... I hi havia... potser era una B, una P, o sigui, saps? Era brutal. I a partir d'aquí vaig construir el bitxo aquell, però cenyint-me completament a les paraules exactes que aquell home va dir en aquell interrogatori. O sigui, era tot el que tenia. Vull dir que el text, quan fem teatre de text, que els pastorets són, òbviament, teatre de text, hem de tenir en compte que nosaltres som uns instruments per comunicar aquell text. El text aquell ha d'arribar, és la nostra missió. La gent després s'ha de divertir, però el text ha d'arribar, com sigui, i de la millor manera possible. O sigui, s'ha de sentir, s'ha d'explicar, s'ha de saber el que estàs dient, has de saber 100% el que estàs dient i per tant el que t'està passant tota l'estona, perquè és l'únic canal per explicar aquella història. Hi ha algú que a casa seva ha escrit una història a través d'un text i unes persones que són els actors que de cop s'aprenen aquell text i el foten allà a sobre per explicar aquella història. Aquesta és la missió que tenim com a intèrprets. Per tant, hem de dir-lo, aquell text. No podem pensar que ens l'hem de fer nostre, que això ho foto per aquí, ho foto per allà. Home, et pots equivocar, Això és un altre tema. Déu meu. Vull dir que... Bueno, queda clar, no?, el missatge de tal. Perquè a vegades també, clar, memoritzar text és la cosa més avorrida del món, per tothom. O sigui, és el conyazo màxim que tenim els actors i les actrius. O sigui, és la part més avorrida. I no pots treballar si no tens tot allò al cap. Aquesta és una altra norma. O sigui, arribar allà, sabent-ho a mitges, bueno, pots anar fent, però no t'ho saps. O sigui, si no t'ho saps, no podem assajar-ho. Assajar vol dir repetir, i per repetir t'ho has de saber. I si cada vegada que fem un passe dius coses diferents, no estem repetint. Per tant, no estem avançant. Això són les normes bàsiques. O sigui, només hi ha una cosa avorrida del teatre, que és memoritzar-te el text de pe a pa. Hi ha gent que és molt forta i t'arriba al teatre el primer dia d'assaig amb tota la lletra presa sense saltar-se ni una coma. Això és literal que passa així. Emma Vilarsau és tal qual així. Tu arribes, a més ja ho saps, llavors dius, bueno, en aquest cas que fem una obra que només som ella i jo, clar, dius, bueno, jo no em quedaré enrere, m'entens, jo també vindré el primer dia, perquè si no, després ja no l'agafo amb aquesta persona. No cal que sigui exactament així, hi ha moltes maneres, hi ha gent que... Jo no soc de saber-m'ho tot de pe a pa el primer dia, però pots saber-te tota una part, saber que la setmana següent et divideixes per blocs i assajaràs tota l'altra part, per tant, i estudies perquè la setmana següent tal, però sobretot el text és una eina que has de tenir ben engraçada, no sé com dir-ho, és una cosa que ho has de portar, perquè si no, no avances. Llavors, quan més aviat t'ho treguis de sobre, l'ho de memoritzar millor, i a partir d'aquí a jugar, totalment. Després hi ha una altra cosa, també, sobretot pels que dirigiu. Això va de passar-s'ho bé. O sigui, hi ha gent que li surten les coses molt ràpid i que llavors és fantàstic, gent que és més lenta. Evidentment, els actors ens hem d'emmotllar a les necessitats o als requeriments que com a directores i directors ens feu. Però cada persona té el seu temps, també. I també les directores i els directors heu de respectar que no tots som iguals, que no tots tenim les mateixes edats i que, per tant, hi haurà persones que aniran més lentes del que vosaltres voldríeu. 2 pedres, o sigui, paciència, respirar fondo, un cafè amb llet i tornar-hi. Lo del matxaque, lo dels crits, lo de les humiliacions, lo de totes aquestes merdes, això sí que és arcaic, antic, passat de moda i a dia d'avui ja, gràcies a Déu, denunciable. O sigui que, ojito, cuidao, i bon rotllo i sobretot quan ho estem fent a nivell amateur, que és literalment per passar-nos-ho bé. Passar-t'ho bé no vol dir que sigui faltat de rigor, no. Si algú no té el rigor, noi, si tu arribes als assajos i no t'ho saps, per molt que sigui teatre amateur, ho sento, t'ho has de saber. I si no, no ho facis. Vull dir,
I si li has de dir, doncs mira, deixeu córrer, no cal que ho facis, no cal que ho facis. Xau, això és completament lícit. Però matxacar a una persona perquè no li surt i cascatar-te amb allò i tal i no sé què, i cridar i tot aquest tema, de veritat, creieu-me. O sigui, bueno, creieu-me, i no només creieu-me, és que cada cop ho tindreu pitjor si alguna vegada se us ha pogut fer-ho, perquè la gent ja no està per hòsties. O sigui, la resistència que hi havia de és que el senyor director m'ha cridat, ara és no, perdona, a mi no em crida ningú pare, què passa? I llavors ja la tenim liada, saps? O sigui que això també són premisses que hem de tenir clares. Sabeu per on te vaig tothom. Sí, i tant, i tant. Vaig a veure aigua. No, ara torno. Això que has dit de que el grup passem bé, em sembla que sí que ens passem tots d'això, em penso que no és de discutir. Però inclús lligant amb això amb el vocabulari, com dia Javi, abans de que hi ha paraules que no les solem utilitzar, a vegades en aquestes paraules també ens riem molt i fem molta broma. Per exemple, Simeó Arasuara no ha tingut revelació. Sí, clar. I, bueno, Simeó Arasuara i no ha tingut revelació, no vol dir això, vol dir l'altre. És a dir, que també és un aprenentatge de vocabulari, perquè sobretot el vocabulari i el llenguatge que utilitzes, els pastorets, també has de saber el significat, comprendre, perquè llavors te pots ficar més dins del personatge. Per això sempre. O sigui, per tu poder interpretar un personatge i entendre què li passa o què diu, has de saber sempre què diu. Has de saber sempre què diu a nivell sintàctic i a nivell lingüístic. O sigui, tu has de conèixer les paraules, no pots anar dient paraules per la boca que no saps què signifiquen. O sigui, no t'ho pots permetre, te les has d'haver currat, sempre, en qualsevol funció. I després has de saber què li passa a aquella gent, no? Més enllà, i després ja hi ha les decisions que tu vulguis fer amb allò. O sigui, sabem que el Lluquet s'enamora de l'Isabeló, que té una batalla oberta amb el Satanàs, hi ha com coses que sabem que són així. I després hi ha la decisió de cada actor de com enfoca aquella discussió, com enfoca aquell enamorament, més enllà de l'autor. O sigui, els actors no són només eines funcionals per explicar les coses, també som responsables d'aportar la nostra proposta a allò que anem a explicar. Per això els teus pastorets són diferents dels meus i dels altres, perquè cadascú fa la seva visió i el seu punt de vista d'allò i aporta el que li ve de gust treballar en aquell camp. Però sempre hi ha d'haver un coneixement, o sigui, és feina. O sigui, al final fotre't amb un text damunt de la taula, amb un diccionari, i dir, què li passa a aquest tio? Per què diu això? Per què diu, jo què sé, bueno, per com enfoques que de cop i volta aquell tio estiguin allà cantant no sé què i comenci a dir explica'ls coses de la nostra terra i que si és vella és tot ella un verger florit, en tot temps les flors i esclaten com en una terra de meravella, i fots tot aquell llac que no és vers, però que és com un moment líric d'aquell personatge que fa un moment l'hem vist dient-li gripau a l'altre. Com enfoques? Per què de cop i volta aquest tio es flipa i diu tot això sobre el seu país? Què hi amaga darrere d'això? Doncs que és un tio enamorat de la seva terra, un tio que ha viscut en el seu país i que ha anat i ha visitat els camps i ha vist com són les coses i que coneix les estacions i què passa en cada mes de l'any com per poder fer tot... Sabeu a quin fragment em refereixo, no? O sigui, tot allò és una descripció del paisatge català. O sigui, és acollonant, és brutal el coneixement de Folch i Torres en aquell moment. Però el Lluquet, que és un pastor jove, en segons quins casos... Sempre jove. Sempre jove. Doncs és un pastor jove, sempre jove, tot arreu, i que com a mínim és una persona contemplativa, o sigui que s'ha parat a admirar la seva terra. Això és una cosa que aquest tio té. No tothom ho té. Jo no sé si ho tinc. No sé si m'he parat tant a veure els fajols com abriguen les sedes blanques, vull dir-te, saps? No ho sé. M'he parat a fer altres coses, però ell sí. Per tant, aquell tio és d'una determinada manera. Això ens dona una informació de com és aquella persona. Potser Folch i Torres no s'ho va ni plantejar, potser senzillament volia que en algun moment aparegués tota aquella cosa que ell sí que havia contemplat i que volia ficar en boca d'algun personatge perquè allò hi sortís, perquè el text li semblava maco. La qüestió és que quan et toca fer-lo tu has de trobar la manera de per què.
I això és una informació que tens sobre el personatge. De cop i volta el Lluquet, que és un tio enèrgic, viu, valent i tal, també té una part lírica en la que pot assentar-se en una muntanya i contemplar una posta de sol i veure com la ginesta ho inunda tot. És una meravella, clar. O sigui, tots les persones i tots els personatges, perquè són persones en paper, no d'entrada, però les persones tenim moltes cares de nosaltres mateixos. Hi ha moltes coses en la nostra solitud que ens agrada fer i que no tenim ni per què compartir, i no per res, sinó perquè potser no ens hem parat a compartir-les. Cadascú té els seus moments d'intimitat en els que reflexiona de la seva manera o en els que contempla una cosa que li agrada. Jo soc fan dels cementiris, per exemple. M'encanta anar, quan vaig a un lloc on no hi he estat mai, vull visitar un cementiri sí o sí. Perquè, a més, també he anat descobrint, a mesura que passen els anys, que a través de la mort entens moltes coses de la personalitat d'aquell lloc. O sigui, tu te'n vas al cementiri a Lisboa i flipes de com els portuguesos entenen la mort i la manera de fer, no? Bueno, doncs jo tinc aquesta cosa que de cop m'agrada anar a passejar en un cementiri. Ja m'explicaràs, algú dirà, aquest xalat, aquest vampiro que li passa. Jo coneixo una altra persona així, Ja som dos bojos, no? Vas dir? I jo també. Mira, ja tenim 3 tarats, ja som 3, 4. Però que com no ens hem trobat mai en un cementiri, què passa? Digues. Eh? Dic que el tarat no sóc jo, és la meva dona. La teva dona, ja ha rebut, pobra. Bueno, o sigui, com això és un exemple, no? Però passen coses. Jo me'n recordo de veure, d'anar-me'n, és que va ser Lisboa que em va impactar, de veure a nens petits corrent, jugant, mentre les mares estaven parlant una mare amb l'altra com si fossin veïnes de nínxol, saps? Netejant els vidres de no sé què, i els nens per allà cridant com si fos un parc. I jo vaig pensar, hòstia, quina meravella, perquè en comparació a la nostra manera de viure, que som com més cap endintre i aquella mena de respecte, que diu respecte a què? Al marbre, perquè, saps? Respecte a què? Qui faltes el respecte per cantar per allà o cridar quan tens 5 anys, no? Bueno, són maneres d'entendre les altres maneres de viure que hi ha al món, que per sort són moltes. Sí? Espera, que va aquell senyor de darrere. No, fot-li. Endavant. Fins ara jo veig que és un defensor del text que s'ha de mantenir i que s'ha de respectar el que ha escrit. Els pastorets, els diferents, la quantitat de llocs que fem els pastorets, el que tenen tendència és retallar. Retallar i treure coses del text, que això és... Hi ha puestos que es aconsegueix, hi ha puestos que no, perquè no siguin el temps que duren. Però llavors hi ha un altre aspecte que els grups de pastorets que tenen la sort de doblar els papers, llavors cada actor vol fer el seu paper i canvia algunes paraules o fer alguna gracieta. Això com ho veu? Està ben fet o ho hem de ser tal com dius tu? No, a veure, ben fet, aviam. Ben fet o mal fet no juga, perquè en realitat tot està ben fet. O sigui, tu pots decidir com ho vols enfocar. Tot és lícit. Quan hi ha llocs on el que volen fer amb els pastorets és una adaptació total dels pastorets i fer la seva versió d'allò, a mi em sembla perfecte. O sigui, de manera que, igual que es fan adaptacions de Shakespeare i es fan adaptacions de tot. O sigui, el problema no és adaptar-ho o no adaptar-ho. El tema és que amb el text que tinguis, fer-lo. O sigui, que el que no pot ser és el que, vale, farem aquest text adaptat, però aleshores jo me la prenc més o menys per sobre, arribo i dic el que em dóna la gana. No. El teatre, ho dèiem abans, es tracta de repetir. Evidentment que un actor ho farà d'una manera i un altre actor ho farà d'una altra. I que després hi ha la part de les bromes que sempre estan amb els pastorets i de les collites pròpies que cadascú fa, no? Això ja és decisió que ha de prendre cada muntatge. O sigui, la direcció d'aquell muntatge, si permet que hi hagi aquests actors que puguin fer no sé què i pacten tots que això és així,
endavant les atxes, o sigui, cadascú és lliure de fer els pastorets com vulgui, com ho decideixin entre tots. I aleshores endavant. Això per mi no és un problema. El tema és que dintre de tot això hi ha d'haver un rigor, també. I que si aquell text que fas, encara que sigui retallat, el fas en vers, tu no pots estar canviant paraules dels versos. Els versos són com són. Que has decidit que en lloc de dir-ne 15 em diràs 5? Vale, però aquells 5 els has de dir. Perquè si no, no juguis. Vull dir, si no, no en facis cap. O sigui, munta-t'ho d'una altra manera, no? Fes una adaptació completament lliure en la que cadascú pugui dir el que vulgui i que sigui una mena d'improvisació col·lectiva, si vols. Podria ser lícit, segurament jo ho aniria a veure, aviam què tal. Però si et cenyeixes a una cosa, sigui l'adaptació que hagis muntat, llavors l'has de fer. Però, a més, és per tothom. Perquè quan jo canvio el text, si a mi em dóna la gana de canviar el text en una representació amb la platea plena, jo estic ficant traves a la feina dels meus companys que no sabran quan m'han de donar la rèplica, perquè no els estic donant el peu com toca. Estic generant una dispersió col·lectiva i no tinc el dret de fer això. El teatre és treball en equip i la meva feina arriba fins aquí. Jo no puc envair la teva perquè considero que sóc més graciós. No. O sigui, hem d'haver pactat prèviament fins on arribarà la meva gràcia i fins on tu contestaràs això amb el que et toqui fer. I dintre del pacte, llavors jugar. M'explico? Vull dir que aquesta és la història. Si no, no t'ho pots... Això és el que em refereixo quan parlo del rigor. O sigui, tu pots provar, pots anar als assajos intentar-ho, pots pensar no sé què, però no pots fer el que et doni la gana, perquè no tothom pot fer el que li doni la gana. Perquè si fos així, seria un desgavell, serien horrorosos, diguéssim. De fet, serien horrorosos. Si cadascú s'ho prengués com vol i tiro per aquí, perquè tal, no. O sigui, s'ha d'haver construït un pacte entre tots, és arribar a un acord. I a partir d'allò, fot-li. Igual que has de provar-ho tot en els assajos. No pot ser que tu de cop i volta, però això amb tot, no pot ser que tu arribis un dia al públic i t'inventis no sé què, dius, perquè et consideres que ets més graciós que ningú. Doncs ho sento, però no. Jo anava a dir més o menys el que estava a dir, però a part vull preguntar als altres que estem fent pastorets si als vostres pobles nos diuen balla tostón, els pastorets duren molt. El del tallar, perdona, que no t'he contestat això. Sí, i després anem amb tu, no me n'oblido. Jo us tracto de tu, si algú l'incomoda que m'avisi, i a mi feu el mateix, no t'he dit res quan m'has tractat de vostè, però sisplau ja... Lo del retallar o no retallar, a veure, és veritat que són llargs, és una obra llarga, això és així. També és cert que això també té a veure amb els temps que corren, cada vegada ens hem acostumat menys, per això jo abans que he dit quan hem començat, sisplau apagueu els mòbils. No sabeu el que és bueno, potser sí que ho sabeu, la cosa d'estar fent les funcions i veure contínuament llums, ja no dic que sonin, llums de gent que ha de respondre a un WhatsApp que deu ser de vida o mort, saps? Això que ens fa que amb el temps, cada vegada hi ha un dèficit d'atenció més gran. O sigui, la gent cada cop són menys capaços de seure'ns en una butaca 3 hores a veure una cosa. I com que això passa perquè estem acostumats a veure vídeos de 25 segons i tota l'estona, tots els inputs són aquests, de cop i volta penses 3 hores, Déu meu, em vull morir. Llavors hi ha molta gent que decideix tallar-los. A mi, que es tallin o que no es tallin, jo no em ficaré purista amb això, és el que et deia, penso que cada lloc es fan d'una manera i que poden decidir fer l'adaptació que vulguin, només faltaria, no hem de venir els altres a dir això ho esteu fent malament, perquè no és veritat. És una pena, o potser us sembla una pena, segurament. Potser ens agradaria veure'ls uns sencers. A Vilanova, el catòlic, malgrat les morcilles i tot això, es fan sencers els quadres, o sigui, duren això 3 hores i mitja, o no sé, una cosa així. A més hi ha tota la part de la música, que encara no hi hem entrat, però que també juga a la funció, perquè és un musical, pràcticament, això. Bueno, són maneres de fer-se. Totes són lícites. A mi, jo tinc un tarannà potser més clàssic, si tu vols. És possible, però sí que entenc que es vulguin fer adaptacions. Quan fèiem nosaltres els de Círcul Catòlic, els de la Unió, que era els competidors, com si diguéssim, que eren el Sergi López i el Toni Albà i els Escribanos i tots aquests, que són
meravellosos, van arribar a fer un cop uns pastorets que duraven 1 hora i mitja. I eren un èxit rotund, perquè et pixaves, o sigui, i veies el Sergi López fent el Satanàs i és el millor que has vist mai a la vida. Però bueno, i hi ha música, i li fotien música moderna i no sé què. Està de puta mare que sigui així. Són uns pastorets. Si tu vols veure els clàssics i tal, doncs hauràs d'anar a un altre lloc. En aquest cas havies de venir a veure els nostres, no? Bueno, són maneres. Sí, hi haurà gent que dirà, són un conyazo, que llargs, però és que les persones... Clar, a mi quan em diuen és que el teatre és molt car, no hi vaig, no sé què, i penso, però si després te'n vas a l'Apolo i val 20 euros entrar a l'Apolo, la discoteca aquesta de Barcelona, i cada copa val 10 pavos, i la gent hi van, de la meva edat cap a sota, tots allà. L'Apolo té cada setmana al dia 5.000 persones. 5.000 persones. És una barbaritat la quantitat de gent que entra allà. I aquella penya estan disposats a pagar aquells diners i anar allà. Llavors, quin és el problema? No és que siguin llargs o no, el problema és que hem d'aconseguir, no sé com, perquè si ho sapigués m'anirien molt bé les coses, aconseguir captar l'atenció sobretot del públic jove, d'alguna manera, perquè se'ns escapa de les mans. Se'ns escapa, o sigui, no hi són. Jo els vaig dir a col·legues, amics, companys, no, ens veiem, quan surtis de la funció ens veiem... Dic, ja, cony, però veniu a veure l'obra, que dura 1 hora i 25, la meva obra. I és de puta mare, és un text contemporani, i és... Sí, ja vindrem. Són amics teus? Amics? amics. Molts venen, però n'hi ha molts que no. N'hi ha molts que no, perquè amb aquest, perdona, que ara anava a obrir un altre meló sobre les generacions, però tinc aquest company allà que no li estic deixant dir res. Jo purament vull introduir que de vegades parlem d'immodestos. O sigui, el concepte de dir jo sortiré i ara improviso i soc genial, en el 98% dels casos no ets genial. Exacte. No ets genial. Exacte. Normalment... El 2% és la loteria i no et tocarà. Sí, si eres l'Anna Lizaran, doncs potser sí, però resulta que ja no està entre nosaltres i només hi havia ella en aquell moment. Crec que hem de creure que la genialitat, hòstia, aquest és genial, això sobretot passa en Plou, hòstia, és que aquest pallasso és genial. Cada un dels gestos milimètrics està estudiat, està treballat. I assajat fins a la sacietat. I de l'emoció surt el que s'ha treballat. I potser la gràcia que hem de trobar és que allò que sembla absolutament improvisat, que em cau la sabata i que li va parar no sé qui, i hòstia, quin xou que es munta, allò ho tinc controlat perquè ho he treballat en els assajos i ha arribat al punt que ho domino així i la sabata em cau i va parant allà. I els de baix estan convençuts, hòstia, el que li ha passat. Doncs mira, amb 5 frases has dit el que jo porto intentant 20 minuts a explicar, o sigui, gràcies, pots pujar aquí dalt amb mi, sisplau. Però... El que hauríem de demanar també als directors és, en el bon sentit, que siguin intolerants. O sigui, la tolerància es permet, bueno, és que és bo. No, hem treballat fins aquí i a partir d'aquí tirem això. I sobretot, que això és el que dèiem abans, vols fer una extrafunció, has tingut una idea, ok, prova-la, fem-la un assaig, a veure què passa. I aviam si funciona, potser si funciona de cop ens podem permetre fer aquestes adaptacions que comentàvem i deixar-ho aquí, això. Però ho ha de saber tothom. O sigui, fins i tot els que fan de figurants han de saber com anirà la cosa, perquè aquella gent tenen un peu determinat en el que han de marxar o entrar en escena i han de tenir tant de respecte com el que he de tenir jo, o sigui, han de saber quin moment. No els hi puc canviar les coses perquè efectivament em penso que sóc més genial que ningú, no? O sigui, després hi ha moments, o sigui, tot això que quedi clar que no té res a veure amb incidents, coses, plans, improvisacions que fas en un moment donat perquè l'has cagat, o sigui, tot això és un altre tema. Vull dir, ningú som màquines i tots som imperfectes, no? Però s'ha d'haver provat tot, perquè efectivament, quan darrere d'aquests treballs tan brillants no hi ha una gran genialitat, hi ha molta feina, hi ha moltes hores de dedicació. La genialitat és tan impalpable com les paraules, o sigui, el que veus és el resultat de moltes hores de curro. Hi ha gent que currant moltes hores arriba fins a un lloc que al·lucines, i gent que no arribem tan enllà, i gent que treballant moltes hores serà un desastre. Però bueno, hi ha de tot. Si a mi em fots a cuinar un pastís, per moltes hores que m'hi foti, no us el menjareu. Cadascú té el seu, també.
Ara, que hi ha d'haver una feina, aquí és on, això és el que jo em referia al rigor, o sigui, això s'ha de portar fet, s'ha de portar treballat, i has d'arribar amb feina feta també de casa, com a actors i actrius. Lo de me'n vaig a l'assaig i m'espero que em diguin el que he de fer, no funciona així. O sigui, tornem a l'origen de la comprensió, no? Tornem a l'origen de com jo aquell dia em vaig posar amb aquell text perquè no sabia com fer aquell personatge que us explicava d'Austràlia. Com jo, tancat sol a casa meva, començo a fer la meva cuina sobre com m'he d'enfocar aquell tio. Per on començo? Amb quina proposta arribo? Perquè era raríssim. Jo havia de portar alguna cosa. És la meva obligació també. Se m'ha contractat també per això. O sigui, no se m'ha contractat només per ser un instrument de 1,70 m amb la veu determinada i tal perquè faci... No. També se m'ha contractat perquè jo aporti la meva visió sobre aquell personatge, com jo el veig, com jo el penso, i a partir d'aquí debatre amb la direcció i a veure on arribem, a quin acord arribem. Però hi ha una feina a fer a casa prèvia. La Vilarasau no arriba el primer dia d'assaig amb tot el text après per ciència infusa perquè s'ha ficat un microxip al cervell. No, és que ha estat, abans de començar els assajos, molts mesos, ella revirant-se'l, llegint-se'l, qüestionant-se que si això, per què ho diu així? Si aquesta rèplica potser no hi hauria d'anar i potser l'hauríem de treure. Bueno, plantegem-ho. Tot és plantejable. Però, si ve pensat, no perquè no em ve bé, em costa dir-la. Em costa dir-la, doncs, dedica-li hores. És com tot. Jo crec, per seguir amb el tema aquest de les improvisacions, jo penso estem molt traumats, que són molt contraproduents per l'espectacle en si, per diversos motius. Primer, perquè t'allarga la funció i que, bueno, allò... Després que despistes a so, el director musical, els que tenim música en directe, a vegades el director musical va una mica així, que, bueno, ara quan començo, no? Després que aquella improvisació, tu, que l'estàs fent, des de dalt et fa molta gràcia tot el que dius, no? Però potser a baix no fa tanta gràcia ni s'escau tant tot el que estàs dient amb el context de l'obra. I després hi ha una altra cosa, que faci gràcia no sempre és un valor afegit. O sigui, el riure de l'espectador no sempre és una cosa que s'hagi d'anar a buscar. O sigui, no ho fa millor. Pot ser que quan algú riu, ok. No riu tothom mai. Pràcticament mai riu tothom de la mateixa cosa. Però sobretot és que l'objectiu és aquella història, no que tu facis riure. O sigui, Els Pastorets són una obra de teatre que explica una història i nosaltres, tornem a el que dèiem a l'origen, nosaltres estem assajant i estem aquí damunt d'un escenari per explicar aquesta història. Això és l'important, és això, i explicar-la el millor possible. Voler fer riures i coses que estan fora, sobretot, ara ja et parlo de si no les has assajat, evidentment, xau. Però fins i tot assajades, hi ha coses que dius, vale, això pot fer molta gràcia, però és que no va d'això. És que l'important no és que riguin perquè jo soc graciós. L'important és que jo soc el protagonista, en aquest cas, d'aquesta funció que he de traspassar a la gent. Això també és un tema. O sigui, la comèdia per comèdia no sempre és l'objectiu que has de perseguir. El dubte que tinc jo ara és la professionalització de tot això. Hi ha molts pastorets aquí a Catalunya que suposo com els nostres, els intentem professionalitzar sempre cada cop més, i el que ens costa és l'implicació d'aquesta gent en les hores, en el repetir, en els assajos. Moltes vegades no arribem a complir els assajos per falta de personal, perquè avui no puc, o el compromís aquest, que costa molt de que tothom el porti a terme. Llavors això ens implica que no podem fer tots els assajos que potser voldríem fer, no? Clar, però això, quan fem teatre amateur ja sabem com és, cadascú té els seus exàmens... Trobo que no està tot en la mateixa vara de medir, no? Perquè una cosa és la professionalització i l'altra és el teatre amateur. No el voldria diferenciar molt, però sí que el teatre amateur et porta aquests problemes de la quotidianitat de cadascú, no? Però escolta'm una cosa, com et dius tu, perdona? Marc. Marc, o sigui, no tinguem por de dir les coses pel seu nom, és a dir, dir teatre amateur no és pejoratiu per res, ni dir teatre professional és la gran cosa. Aquí hi ha una diferència, que jo quan assajo una obra de teatre professional assajo de dilluns a dissabte 7 hores cada dia. Aquesta és la realitat.
quan jo em dedico a fer els pastorets, no puc anar a assajar 7 hores cada dia, ni jo ni ningú. És a dir, aleshores, vull que tampoc no le pidamos peras al olmo, saps? O sigui, hem de saber on estem i no passa res. I amb el que fem i amb les hores que puguem, fer-ho el millor possible. Això sí. El problema són la gent que et diu que sí però que després és que no. Aquests són el tema. Perquè si et compromets a fer-ho i saps que tu dius jo sé que podré venir tots aquests assajos, no? Doncs llavors ja està. T'organitzes i ho fas perquè és una cosa voluntària que vols fer. Que després falles tota l'estona, aquí ja tenim un problema de compromís personal. Però jo tampoc tampoc penso que haguem de pensar en professionalitzar els pastorets perquè no sé què, clar, llavors la gent hauria de cobrar uns sous, s'haurien de dedicar unes hores i estar tots donats d'alta a la Seguretat Social i això no serà. Vull dir, els fem perquè és un gaudi personal més enllà de les nostres feines del dia a dia. Clar, però ja et dic, assajar una funció vol dir tot això. Vol dir que, i parlo, aquesta funció que estic fent ara som la Emma i jo. Som 2 actors només. Amb 2 actors se n'avança una barbaritat. Doncs hem assajat 6 setmanes de dilluns a dissabte, cada dia. No hem faltat ni un dia, ni ella ni jo. O sigui, perquè a més si un dels dos faltava no podíem assajar res. Però vull dir-te, clar, hi hem fotut moltes hores allà. I només 102. Imagina't fotre un espectacle que has de moure 100 persones entre personatges, figuració, tècnics, o sigui, allò és un engranatge de l'hòstia, clar, ja ho sabem. No es pot comparar. Jo crec que és bo demanar un rigor i demanar un compromís perquè les persones, si volem fer alguna cosa, igual que la gent que va entrenar a futbol perquè li ve de gust anar a futbol, doncs si no vas als entrenos no jugues al partit, m'entens? Això és de tota la vida. Si no vas als assajos, no fas la funció. Si t'has compromès en els assajos i després no vens, doncs ho han d'enganxar temps per dir-te, ei, ho farà un altre. Això sí, però després, clar, no podrem assajar mai 7 hores al dia els pastorets, a no ser que els munti de cop i volta es faci un dia una funció professional amb gent que només es dedica a fer això i que no ha d'anar a treballar a l'oficina al mateix temps, perquè si no és impossible. Vull dir que tampoc ens hi posem, saps? No patim, jo què sé, vull dir que hi hagi un punt de dir, bueno, dintre de tot, sí. Moltes vegades s'utilitza com a excusa, bueno, és que jo faig teatre amateur. O sigui, crec que és el compromís i que si hi ha aquest compromís i dius que hi vas, has d'anar a totes i arribar fins on puguis. Però el de, bueno, jo ja em conformo, jo no vaig a totes perquè... Hi ha una cosa que no tenim, hi ha una cosa també que també ens ha de calar a fons. El que passa és que clar, això, els que estem aquí és convèncer convençuts, perquè si no, no hi seríeu. Però hi ha un tema també com... És la gent que no està convençuda. Doncs mira, hi ha una cosa que també tothom ha de tenir molt clara, que jo no sé el que valen a cadascun dels vostres pobles els pastorets. A Vilanova em sembla que valen 12 euros. Clar, la gent ha pagat una entrada de 12 euros per veure-la. Tu has de ser conscient, facis el que facis en aquella funció, si tu has decidit pujar allà per fer de poble, perquè et ve de gust fer de poble, i vols fer-ho, allò ha de ser el millor poble que tu puguis donar. El millor. Per tant, has d'estar al quite, saber quan entres, saber quan surts, escoltar els actors que estan dient el text mentre tu estàs fent la teva part de figuració. O sigui, ja et parlo de la persona que ha decidit fer de figuració, que n'hi ha, almenys amb nosaltres són molts. I la gent ha pagat uns diners per veure allò, i allò ha de ser el millor possible. O sigui, tothom, això ho hem de tenir clar, tothom, que aquella funció és l'important. L'important és la funció i la història. Perquè aquella gent ha vingut a veure aquella història, no ha vingut a veure les gràcies que un pugui fer, perquè ni tan sols sap qui sortirà. A Vilanova tampoc em venien a veure a mi, perquè la gent no sabia quan actuava jo i quan actuava l'altre, si no preguntava a la taquilla i els hi deien. Però teníem com consigna que no ho diguessin, perquè si no també era com que llavors uns dies potser estava més plau, saps? Perquè clar, després de 20 anys hi havia gent que li feia gràcia veure el que portava 20 anys fent. Però dius, no ho sé, quin dia ve el Dafnis, compra pel dia que puguis i ja t'ho trobaràs. Vull dir que la penya ve per veure els pastorets i allò ha de sortir el millor possible i per això hi ha d'haver tots aquests rigors dels que estem parlant. Si no hi poden ser, doncs bueno, clar, a veure, el problema és que no tots som suficientment responsables com per comprometre't alguna cosa i no fallar, no? Però això ja és un altre meló, també. Sí, jo volia, potser per tancar una mica, això,
quan has parlat de la paciència, Sí. és un altre dels ingredients que hem de tenir, és una altra de les causes per les quals tenir paciència. Tenir paciència amb els horaris de la gent, tenir paciència amb la casuística de cadascú, dintre del compromís que es demana, com molt bé estem dient. O sigui, aquesta combinació constant entre demanar un compromís que la gent adquireix amb llibertat, però també alhora la flexibilitat d'entendre les mil i una casuístiques que tots tenim, sobretot amb espectacles tan grans, forma part d'aquesta virtut de la paciència que crec que els directors de teatre no professional hem de tenir sempre. No, i els professionals també l'han de tenir, aquesta paciència. Ja estic fart també de trobar-te amb directors professionals que es pensen que poden dir-te qualsevol cosa per la boca i dius no, se acabó. Se acabó. La era del dictador ja la recuperem amb el Putin. No cal que ens vinguin els del teatre també a tocar-nos els collons. No, amb això estem d'acord, però nosaltres encara més hem de ser, ens toca aquest paper també de ser flexibles. Heu de conviure amb totes les incidències. Ara ho has dit, incidències que són constants. Tot constants. I aleshores jo voldria canviar un moment de tema respecte a l'afició, a anar a veure teatre de públic. Aleshores, clar, per mi un dels motius clau perquè el jovent va veure poc teatre en general, ara no parlem de nosaltres, que nosaltres ja som convençuts i teatreros, és que el coneixen poc i l'han practicat poc. Per mi aquí un dels camins clau perquè aquesta situació millori és que els nens facin teatre a l'escola. I facin teatre a l'escola no només, no fora de l'escola, els nens, fills de pares i mares que ja els predisposen, sinó en horari lectiu. Nens i nenes que mai els portaran a cap classe extraescolar, ni a cap taller, ni cap centre, ni cap cercle catòlic, com estàs tu o com estic jo. Hi ha un grup de nens que sí que hi aniran, però hi ha molts nens que no. Aleshores, implementar, jo ara això ho llenço, és el que m'estic dedicant ara, implementar el teatre dintre de l'horari lectiu perquè el pugui experimentar i viure tothom, tots els nens i nenes, crec que pot ser un pas cap a aconseguir un públic i una afició. Això seria fantàstic. S'està fent alguna cosa, Sí. Hi ha moltes escoles, per exemple, jo la meva filla va a una escola on el tema o el projecte, o dir-ho com vulguis, és més teatral que no pas una altra escola, no? Doncs llavors sí que totes les activitats tenen una miqueta de relació. No totes les escoles ho fan, lògicament. És que després també hi ha un tema que, a veure si esteu d'acord amb mi, espera, no sé si passen coses per allà dalt. Tot bé o no? Estem bé de temps? O ja estan passant coses? Tens un guardat. Vale. Doncs veig per aquí fent lius i penso els últims de la classe que s'assenyin. Si voleu xerrar alguna cosa, al carrer. Hi ha un tema amb el teatre, en general, que, òbviament, si es portés des de les escoles, segurament tindríem més afluència de públic, segur. Però també va més enllà. Al teatre hi ha una cosa meravellosa que passa, sobretot tant al professional com en l'amateur, que és, d'entrada, la comunicació amb persones de totes les generacions. O sigui, tu et fas amic de persones de cop i volta que tenen, quan tu en tens 18 o 17, et fas com a mínim col·lega, company, de gent que té 50, 60, 70, 80 anys, amb els que parles des d'un lloc que no és jeràrquic, perquè estem tots en el mateix vaixell per arribar a bon port, si és possible, no? O sigui, llavors sou companys de viatge, sou companys amb el que fa... Jo tenia 16 anys quan vaig entrar fent Lluquet, doncs hi havia un que feia el Jansell, el Manel, que devia tenir 70 en aquell moment. I clar, estem assajant, estem convivint, no som ni pare ni fill, ni jefe, ni subordinat, som persones de diferents generacions que ens trobem. La riquesa que això genera a nivell humà és inabastable, o sigui, poder trencar, perquè la majoria d'activitats que fan els joves són amb joves. O sigui, tu et vas a entrenar a futbol i evidentment no hi haurà un senyor de 70 anys, a no ser que sigui l'entrenador, que per tant ja és el jefe, ja és una altra història. Si te'n vas a fer, jo què sé, no? Hi ha molt poques activitats en les que hi hagi una barreja real intergeneracional. I el teatre ho té per defecte, ara vaig amb tu, ho té per defecte perquè els personatges tenen les seves edats. Això d'una banda. I després hi ha una altra cosa, que és les funcions, els textos, cadascun a la seva manera, però des dels clàssics fins als més contemporanis, parlen de moltes coses que t'increpen com a ésser humà, del dolor, de l'alegria, de l'amor,
de coses que poden generar vergonya, que et poden... que de manera normal no parlaries amb els col·legues, de la pèrdua, de la mort, de la diversitat, de com poder ser més tolerants els uns amb els altres. O sigui, amb el teatre s'aprèn de tot, perquè cada personatge té unes coses a defensar i uns valors a defensar que segurament pot ser que siguin els teus o pot ser que no, i que tu hagis d'entendre'l, que tu només hagis de fer l'exercici de comprendre com és aquell personatge per interpretar-lo, encara que no hi estiguis d'acord, i ja et converteix en una persona que està desenvolupant empatia cap a aquell paper que has d'interpretar i l'has de defensar. Jo estic fent ara mateix un personatge que diu unes coses que jo no diria mai, que jo no li faria mai a l'altre personatge, el que li fa aquest tio que faig jo, el personatge de la Emma. No ho faria mai a la meva vida. I jo m'he hagut de buscar la vida, de fet el director a vegades em deia, vols parar d'empatitzar amb el que li passa amb ella? Me cago en la puta que te l'has de menjar viva aquí. No pot ser que tu estiguis tan de bonachón. I jo penso, clar, és que estic més d'acord amb el que diu ella a vegades que amb el que dic jo. Bueno, doncs has de fer un exercici d'empatia. Per què dic això? Perquè això serveix per la vida en general. Serveix per entendre que cadascú ha de ser lliure per estimar a que li surti dels collons, per viure lliurement l'amor, l'amistat, les relacions, el tractar els humans des d'un lloc humà i humanista, el respecte per la gent que és més gran que tu, perquè alguna cosa et podran ensenyar segur. Tot això el teatre ho té, de tota la vida. No m'invento res de nou. O sigui, això és una realitat. I la gent, quan fa teatre, pots portar millor, pots portar pitjor, però hi ha una cosa de... Tens ganes de saber, tens ganes de descobrir, tens ganes d'empatitzar, tens ganes de veure coses que són diferents al que tu ets i a la teva realitat. Perquè cada personatge i cada història fuig justament del que tu ets i del que tu vius. I per això vols viure-ho, representar-ho o anar-ho a veure. Aleshores, el teatre fa bé. I en aquests moments de la nostra història, més trista o menys trista, és igual, però de la nostra història, de la que vivim, tant a Catalunya com a Espanya, com a Europa, com al món, hòstia, on encara passen coses gravíssimes, escandaloses, i cada cop més, i on l'ultradreta puja d'unes maneres esgarrifoses i justament es volen carregar tot això perquè saben que això té el seu poder i té la seva capacitat de ser un revulsiu pels individus. Quan ens està passant tot això, poder sortir cada nit a fer una funció dona una felicitat que no sabeu el que és, perquè és una mica sanador i sembla que us estigui fotent una xapa d'una secta, però us ho juro que hi ha alguna cosa que quan estàs fent una funció que sents que és útil per la gent i que útil perquè remou, perquè emociona, perquè diverteix, m'és igual, pel que sigui, però útil, hòstia, de cop tot té sentit, no? Si al teatre es pogués inculcar des de petits a tots els nostres menuts i menudes, seria una meravella. Seria una meravella a tots nivells, o sigui, per un aprenentatge cultural brutal, però un aprenentatge del coneixement de l'ésser humà, d'entendre que les persones som diferents, pensem diferents, sentim diferents els uns als altres i podem conviure així, no? I podem ser amics, i podem ser amants, i podem ser el que sigui, és possible. Però bueno, hi ha moltes guerres a lluitar, malauradament i literalment. Aleshores, el teatre és una arma molt forta, com a mínim, per cuidar-nos l'esperit. Com a mínim per això segur que serveix. Vull dir que si esteu aquí, esteu fent alguna ben fet segur. Bueno, això té molt a veure amb els pastorets, això. Molt a veure. Algú volia dir alguna cosa, però no sé... Sí, perdona. No, tornant una mica a això de promocionar el teatre, jo ho dic per experiència, jo feia teatre de petita, m'agradava molt, sempre m'ha agradat molt, però què passa? Que l'elenc es va anar tancant, no? Aleshores es van adonant els papers sempre a la mateixa gent. Això va una mica, a nivell de poble això passa. Fins que va arribar el David i el David va dir, faig càsting. Va començar a repartir formularis, vols fer teatre? Volem fer els pastorets. Vols participar-hi? La intenció també era recuperar aquella gent que
per aquestes causes va perdre el fet de no fer teatre i de tornar-los a veure als escenaris, no? Deien, és que quan surt el persona ja t'estàs pixant de riure. Doncs tornar a recuperar aquesta sensació. I clar, què va passar? Pues que això va fer que molta gent del poble que tenies vista i que no sabies que tenies la mateixa afició que aquella persona, que ens ajuntessin, no? I això va fer que acabéssim fent una altra família amb gent del poble amb la que et creuaves tota la vida i que no sabies que comparties afició i es va donar l'oportunitat i es va obrir a molta gent al teatre. Què passa? Que aquesta gent va portar més gent. I això és una manera també de potenciar i de promocionar el teatre. Bueno, és que el teatre, una altra de les coses que té és que és un bé col·lectiu, perquè és sempre en equip, sempre. O sigui, llavors, i és sempre en un equip que ha d'arribar a un pacte. T'hi has de posar d'acord. No podem fer la funció tu per una banda i jo per una altra. L'hem de fer cap a la mateixa direcció, no? Llavors, hem d'arribar a un acord col·lectiu. Això és difícil, perquè som moltes persones i tots pensem diferent, però justament té a veure amb l'empatia aquesta que dèiem, amb com entendre que aquesta persona pensa això i tu no hi estàs d'acord, però dius, però t'entenc, perquè al final tots som capaços d'entendre-ho tot. O sigui, si m'ho expliquen, jo ho entenc. Després potser dic, no compro, però t'entenc. Ja és alguna cosa. A partir d'aquí podem construir, diguéssim, no? I a vegades has de cedir, també. A vegades has de cedir o a vegades has de convèncer, i potser convences, o potser et convencen a tu. És que per això mola, perquè realment és fer-ho amb els altres, amb humans. I per això després passen totes les coses que passen. I hi ha tots els lius que hi ha d'enredos i d'històries i de relacions i de tot plegat, perquè treballes des d'un lloc que és molt de tu a tu, molt més que si te'n vas a fer fins i tot un esport, saps? Perquè un esport has d'entendre a nivell físic i tal, no sé què, també mental i tal, no? Però aquí jugues amb les emocions, a la que hi poses una cosa, un component d'emoció i d'exhibició, perquè aquesta és l'altra, tu estàs exposat, o sigui, vols fer una cosa perquè et mirin. I això també és un tema que s'ha de saber. I has de saber, i aquí tornaríem a agafar el tema dels lluïments personals, no? O sigui, fas una cosa perquè et mirin, ok, tots som susceptibles a la vanitat, tots som susceptibles a la vanitat. Això és una frase de la Montserrat de la Carulla. I tenia raó. Ara, ho hem de saber, és a dir, fas això perquè et mirin, però no vindran només a veure't a tu, no? O sigui, el primer és explicar la història. Et miraran perquè et miraran, però et miraran perquè expliquis la història, no perquè t'expliquis a tu. No tens tant d'interès, ni tu ni ningú. Vull dir que, llavors, per això és tan humà, per això mola, perquè coneixes a les persones, perquè les persones ens obren llums en el nostre cap. Quan algú et flipa quan parla, el que pensa, el que diu, clar, que et quedes així del pal, hòstia, és que vull aprendre, o sigui, inconscientment, moltes vegades ens posem al costat de gent perquè sentim que ens obren altres maneres de veure el món. I, quan passa això, amb gent de diferents generacions, com dèiem, clar, flipes, és una passada. Però això has de tenir un mínim d'empatia, i l'empatia també és treballable, també es pot anar currant per estar més obert al que pugui venir. Ja és l'hora? Em feu fort? Doncs ara recita l'Abderó. Us fotré una xapa que flipareu. Va, recita l'Abderó, sisplau. No hem parlat de la música, m'he descuidat moltes coses, però volia sobretot que passés això que ha anat passant, perquè crec que és més enriquidor que cadascú digui la seva i que a partir d'aquí, això que dèiem, ens puguem posar d'acord o no, o puguem com a mínim qüestionar-nos els uns als altres, que d'això també va el teatre. Com? Que no sabeu la nova? Avui, a la ciutat santa de Jerusalem Vella, gentil festa es prepara, que crec que tots plaurà. De Salomó, en el temple, sagrada meravella, hermosa donzelleta, es tenen maridar. Gentil és com les roses que embargen suau aroma, embalsamant els aires i els prats de Jericó. Més casta, hermosa i pura que la gaia coloma oferta en sacrifici en l'ara de Saió. Maria s'anomena, que és nom ple de dolçura, més que de les brises de l'harmònic sospirar, i es conta que n'és tanta sa poètica hermosura que bé mereix la nombrin estrella de la mar. Avui la donzelleta darà sa mà d'esposa, puig 13 abrils ne conta aquell minyó garrit, que els bons rabins escullin, segons la llei disposa, de vèncer del puríssim llinatge de David.
Puig i aquell d'Aital casta que ben rebuda sia i el bastó li floreixi, qual gràcia de jogar, darà el nom d'esposa a la gentil Maria i la immensa benaurança feliç disfrutarà. Llavors s'omplirà el temple de dolços cants festosos, sos perfumats efluvis esvergirà l'incens per celebrar la joia dels juvenils esposos enmig d'una gatzara d'amics i de parents. I entonarem nosaltres amb cor ple d'alegria a nostres prats i boscos, tornant un altre cop, humils una pregària que ben rebuda sia pel Déu dels cels i la terra, d'Abraham i de Jacob. Moltes gràcies. Gràcies a tothom per haver vingut. Gràcies. Amb el magnífic text d'en Benjamí, Del Benjamí, és el Benjamí, no és la Peró. que és el que va passar, ens ha demostrat allò que deia, s'ha de poder donar el text. Hem recollit moltes coses, disculpa, havia d'estar aquí al moment de la presentació i un dia ha tocat amb ell, ha tingut un creuament, allò, ja ho saps tu, les coses del directe. Ens ha deixat, en Dafnis ens ha deixat una sèrie de missatges molt importants que recollirem al final del congrés, farem un repàs i crec que ens ha donat això, sobretot el concepte d'humilitat, de feina ben feta, de treball, de cohesió, d'equip, de fons social i d'elements compartits. I això, en el fons, és el teatre, són els pastorets, però és el teatre. És un aliment que ens alimenta l'esperit. Per això, quan tot aquest temps que hem passat de dir és que no podem entrar en els teatres, dèiem sí, potser menjarem, però és que ens estem aprimant molt l'esperit. Moltes gràcies per aquesta gran aportació que has fet. Gràcies. Us espero tots a l'Uraneta, us ho dic en sèrio, a la sala Villarroel de Barcelona. De dimarts a diumenge hi som, o sigui que no teniu excusa. I res, allà estarem, l'Uraneta, amb l'Emma Vilarassau, que vosaltres espero que sí que sapigueu qui és, i un servidor. Gràcies, gràcies a tothom. Ah, sí? Sí, hi ha una que té l'entrada.